Molt bon dia a totes i a tots. Avui a l'entrevista del butlletí de l'Oficina Antifrau de Catalunya tenim amb nosaltres a Simona Levy. Fa aproximadament un any i tres mesos la vàrem entrevistar per conèixer quina era la situació de la legislació de les persones alertadores de corrupció. I avui ho volem tornar a fer perquè sembla que la situació de la legislació s'ha vist modificada bastant. Abans, però, per a aquelles persones que no sàpiguen qui és Simona Levy, repassem breument la seva biografia. És una dona polifacètica, té un perfil artístic com a directora i dramaturga i un llarg etcètera, però també és una activista i m'atreviria a dir que digital. És la cara visible del col·lectiu Xnet i té molts fronts oberts. Treballa per la defensa de les llibertats civils, la sobirania digital, el dret a saber i lluita contra algunes de les amenaces actuals, com les fake news. I ho fa des d'una perspectiva poc habitual, de no culpabilitzar la ciutadania i responsabilitzar les institucions i a les corporacions. I, evidentment, Simona Levy lluita contra la corrupció. Benvinguda de nou, Simona, a l'espai de l'entrevista de l'Oficina Antifrau. Gràcies per estar aquí avui. Gràcies a vosaltres. Fa un any i escaig, aproximadament, parlàvem que només dos països de la Unió Europea havien transposat la Directiva Europea de Protecció de les Persones Informants d'Infraccions del Dret de la Unió. Però avui sembla que la situació està canviant. De fet, el proper dilluns 13 de març, entra en vigor la transposició a l'Estat espanyol, la llei espanyola. Quina valoració en fa vostè d'aquesta llei? Doncs crec que és una oportunitat perduda. La directiva va ser una directiva que hem lluitat molt des de la societat civil, que la vam lluitar durant molts anys perquè sigui una llei que protegeixi les persones informant o alertadores d'una manera integral i realment que faci una diferència, que denunciar abusos en el teu país no sigui una decisió heroica, sinó que hauria de ser higiene democràtica normal. I aquesta llei es queda molt a baix d'aquest l'índex que és el correcte. Per exemple, tres exemples perquè ens entenem. El primer és que protegeix a les persones que informen només de delictes greus i molt greus. I això, clar, primer obliga la persona a saber l'ordenament jurídic que considera greu o més greu. I a més, hi ha un munt d'altres coses que són importants a denunciar per millorar la governança que es queden fora d'aquesta protecció, per la qual cosa és heroic, per exemple, denunciar un abús de poder. Una altra cosa és, que és realment molt important, és que no s'elimina la responsabilitat penal. I això, clar, és bastant populista no haver posat això perquè, evidentment, nosaltres no estem defensant que si hi ha un delicte contra les persones s'hagi de defensar. Però moltes de la informació que arriben per denunciar, per exemple, corrupció o altres abusos, són informació que la persona no rep normalment, però que troba en el seu lloc de treball, encara que no li correspongui, i que l'ha de sostreure d'alguna manera, o en tot cas no seria la seva responsabilitat tenir accés a aquesta informació, i per poder denunciar aquests fets que són per l'interès general, l'ha de sostreure d'alguna manera. Pensem als correus de Blesa, les targetes Black, pensem al cas de Snowden, tots aquests casos, pensem al cas LuxLeaks, de la corrupció en les entitats, en totes les administracions europees, a tots aquests casos no tindrien protecció. Per la qual cosa, en general, aquesta llei és una llei que està feta per cobrir un expedient europeu, però que no està feta amb una voluntat realment de protegir les persones que informen i, per conseqüència, de lluitar seriosament contra la corrupció i altres abusos sistèmics. En el sentit que vostè deia, l'entitat de la societat civil WIN, de la qual Xnet és membre actiu, s'ha adreçat a la Comissió Europea per assenyalar precisament alguns d'aquests defectes de la transposició en la normativa, en la legislació espanyola. Concretament, a quins aspectes es refereixen? Quan vam veure que la transposició anava tan malament, vam demanar a WIN, a la nostra Federació Europea, d'ajudar-nos i van escriure... El board és un board molt competent de persona de tot el món amb moltíssima experiència en temes d'alertadors i d'informants. I van escriure una carta a la Unió Europea amb 9 punts, però principalment porto tres exemples, que són
Això que deia al començament, per exemple, es deixa fora l'abús d'autoritat i això és particularment greu perquè és una cosa que passa molt sovint, que és la porta d'accés a molts altres tipus d'abús. L'altra cosa és que les persones alertadores moltes vegades necessiten, no sempre poden fer servir els canals fixats perquè moltes vegades o no arriben a temps o no són cap garantia de protecció, per la qual cosa la limitació a uns canals molt específics no ajuda a que les persones puguin denunciar. I també, en general, no hi ha una protecció a actors importants, com som organitzacions de la societat civil com a nosaltres, que som una mica d'intermediàries, aquestes persones que moltes vegades es troben soles i necessiten assessorament i ajuda, i en casos molt importants en els quals no hauríem tingut accés a la informació que després ha pogut atacar la corrupció sense l'ajuda d'una organització intermediària. No sé si en aquest comunicat que s'ha fet a la Comissió Europea en algun moment es parla de quines característiques ha de tenir l'autoritat competent en la protecció dels alertadors. En aquest document no, però nosaltres que portem treballant molt temps amb aquest tema, pensem que evidentment la independència de l'autoritat és fonamental. Estem pensant que la protecció d'alertadors significa protegir una persona que està portant proves per demostrar que el propi sistema està sent corromput o, en tot cas, cometent abusos. Per la qual cosa és molt important que aquesta autoritat no tingui dependència d'aquest propi sistema si l'ha de protegir, perquè si no, evidentment, el mecanisme pròpiament no funciona. Per la qual cosa la independència de l'autoritat és fonamental. Mentre vostè i jo estem parlant de la independència de l'autoritat que ha de protegir els alertadors, sembla que aquí al costat al Parlament de Catalunya estan a punt d'aprovar, ho dic per l'audiència, que avui els anem a ubicar, és 10 de març, ho dic per quan vegin aquesta entrevista, se suposa que s'haurà aprovat la llei d'acompanyament dels pressupostos i en aquesta llei d'acompanyament hi figura el reconeixement de les competències que ha de tenir l'Oficina Antifrau com a autoritat de protecció dels alertadors. De fet, el Parlament de Catalunya, amb aquesta mesura, serà el primer Parlament que fa aquest pas. Què li sembla aquesta decisió? Està previst que es pugui dependre de la central, però clar, aquí tenim una històrica autoritat antifrau i nosaltres fins i tot en la proposició de llei que vam fer fa temps dèiem que el lloc natural, i perquè de fet l'autoritat ja està fent en part aquesta funció, tant l'autoritat a Catalunya com l'autoritat antifrau de la Comunitat Valenciana estan fent ja una funció de protegir les persones que li fan arribar informació en casos de corrupció. Per la qual cosa és natural que l'autoritat antifrau vegi ampliada les seves competències per poder ser també l'autoritat que garanteixi la protecció dels alertadors informants. Normalment es confon, o sigui, l'ampliació és també perquè quan parlem d'alertadors informants no és només en casos de corrupció, no? Pot ser, doncs això canvia una mica una certa part de les competències de l'autoritat perquè entren altres abusos mediambientals, però hem de pensar que aquí la funció és la de protegir la persona que denuncia o que fa arribar la informació. No és la investigació sobre els temes, sinó decidir si la persona mereix o no aquesta protecció. El Parlament de Catalunya també atorga a aquesta autoritat independent, bueno, en aquest cas a l'Oficina Antifrau de Catalunya, la potestat sancionadora i també d'executar aquestes sancions. Sembla que a Catalunya estem anant per bon camí. Sí, naturalment sense potestat sancionadora realment no es podria dur a terme l'activitat. O sigui, és fonamental que les dues coses vagin conjuntament, donar aquesta responsabilitat a Antifrau i al mateix temps donar-li la possibilitat de que respectin les seves decisions. Ara bé, nosaltres vam demanar una esmena molt important que no s'ha aplicat. Nosaltres vam defensar igualment que
és important posar uns límits, perquè la llei, la transposició de la llei, no existeixen aquests límits. I, per exemple, es permet a l'autoritat encarregada de protegir alertadors i informant, se'ls permet fer, per exemple, requeriment i fins i tot escorcolls o aquest tipus de requeriments sense mandat judicial. I per a nosaltres això és extrem, sobretot si pensem que aquesta persona no ha d'investigar els fets. Només la protecció de l'alertador i informant consisteix en decidir si aquesta persona és realment una persona que està proveint una informació útil i per això mereix una protecció. I no és... No se la pot protegir només si aquesta informació porta a algun lloc, no? O sigui, és prèvia la decisió, per la qual cosa permetre un excés, extralimitar-se en la potestat, nosaltres pensem que no és correcte, però la potestat sancionadora és indispensable. Tornem al Parlament de Catalunya. També han acordat tirar endavant en un futur la llei de protecció dels alertadors catalana. Recordem que vostè l'any 2019 va presentar una proposició de llei de protecció dels alertadors a la qual es van sumar tots els grups parlamentaris, menys el Partit Popular. Creu que és un bon punt de partida la seva proposició per debatre aquesta llei futura? Sí, perquè... tota la feina estava feta, o sigui, la nostra proposició ja parteix perquè nosaltres vam ser la primera organització en transposar la directiva, perquè també vam participar de la creació de la directiva, vam fer una plantilla, vam fer aquesta proposició tant per a l'Estat espanyol com aquí a Catalunya. Aquí a Catalunya va tenir tot el suport que ha tingut. Va haver-hi ja la comissió, doncs tothom va fer també, va haver-hi un debat en comissió, va haver compareixència ja de totes les parts, o sigui, pràcticament la feina estava feta i seria molt sorprenent que no es partís d'aquesta feina, que no era ja no només nostra, sinó de moltíssims actors, per exemple, l'Oficina Antifrau, amb qui en aquests anys vam treballar molts, tots colze a colze per donar aquest marc d'una manera consensuada i en el que gairebé estem tots molt d'acord, no? Des de societat civil com a nosaltres, com a l'Oficina Antifrau, com la pròpia oficina de l'Ajuntament de Barcelona, que va ser una de la pionera en la nostra col·laboració per posar-li una bústia anònima de protecció. O sigui, hi ha uns actors que pràcticament ja hem fet la feina i seria sorprenent que tota aquesta feina es tornés a fer. I per fer aquesta feina, vostè com s'imagina aquest procés d'elaboració de la llei? S'imagina un procés participatiu on tinguin en compte aquestes veus, entre elles vostè, que són veus que han treballat durant molt temps aquest tema de protecció dels alertadors? Jo col·laboro sovint amb l'administració. Jo crec que els processos participatius a vegades es fa un abús de metodològic. Jo crec que realment les persones que hem treballat són les que he anomenat abans, nosaltres, Antifrau, alguns actors com a, per exemple, la jurista i directora de transparència, la Gemma Calvet, directora de transparència de l'Agència Metropolitana. O sigui, els actors que hem fet la feina fins ara són ja clars i s'hauria de treballar el text aquest que ja estava debatut amb aquests actors i amb aquest text obrir un procés participatiu i no a l'inrevés, perquè no totes les opinions són tan informades i competents com a altres, no? Com a les persones que portem 4 o 5 anys treballant i treballant justament com transposar aquesta llei al context de Catalunya. Com que fa molts anys que treballa amb aquest aspecte, quin creu que són els temes o els aspectes més claus que aquesta futura llei no es pot deixar? Jo crec que tenim aquí absolutament la possibilitat de corregir els errors de la llei. Com hem fet, bàsicament, en la llei de transparència. O sigui, una llei de transparència espanyola molt escassa. Aquí nosaltres podem, perquè hi ha les competències, perquè aquests actors que he anomenat són... estem tots alineats que és el que s'ha de fer. Creiem que també a nivell de les autoritats hi ha aquest consens d'aconseguir un nivell de garantia molt més alt, una qualitat democràtica millor, i corregir doncs,
els errors i totes aquestes mancances de la llei espanyola. I també tenim un fet diferencial. Aquí, a Catalunya, començant per... nosaltres vam implantar la primera bústia anònima que després es va adoptar utilitzant el software de Global Leaks, la primera bústia anònima a nivell europeu i dintre d'una autoritat, va ser l'Ajuntament de Barcelona, seguidament l'Antifrau Catalunya, i després això es va replicar en altres 12 institucions catalanes, des d'universitats, municipi, etc. Som pioners aquí a Catalunya de com s'han de fer les bústies perquè realment garanteixin l'anonimat i la protecció integral de la persona que denuncia, de manera que aquesta persona pot fer arribar informació fonamental per millorar la governança i l'interès general sense haver-se d'exposar, que és l'objectiu. Que podem corregir el que no va sense que la persona que treu informació d'utilitat hagi de patir tota la resta de la vida. Som pioners en això i hem de preservar-lo i ser models a nivell d'Espanya i d'Europa, perquè realment aquí és on s'està aplicant les coses com s'han de fer. I crec que la llei és una oportunitat de posar en valor aquesta eina que tenim ja consolidada, i a més perquè la llei espanyola té un dèficit molt important, perquè com no defineix com han de ser... nosaltres ja portem denunciant diversos anys que les bústies anònimes moltes vegades, o sigui, hi ha molts abusos de bústies que es diuen anònimes i no ho són. I això és molt perillós perquè la persona que denuncia creu que ho fa anònimament mentre que s'està sent registrada, per exemple, la seva IP. I doncs, el fet que aquí a Catalunya som garantia de que això no succeeix, garantia i exemple, jo crec que la llei catalana ho ha de posar en valor. Precisament li volíem preguntar, per acabar, sobre les bústies anònimes, sobre la qüestió de l'anonimat. Vostè destacava que Xnet va ser pionera en implantar aquest tipus de bústies anònimes, començant per l'Ajuntament de Barcelona i després s'hi va sumar Antifrau i també l'Agència Valenciana, entre altres institucions. A l'oficina Antifrau ens ha quedat clar que l'anonimat funciona. Vam passar d'una mitjana de 160 denúncies a 500 i pico, crec que vam acabar 500 i pico l'any passat. Creu que encara hi ha reticències amb l'anonimat o ho hem superat? Sempre hi ha reticència, però cada cop menys. O sigui, quan nosaltres començàvem amb vosaltres i amb tots aquests que he mencionat a posar en pràctica això, no, ens recordem que tot era, però això és increïble, com pot ser fins i tot legal, i ara és obligatori, no? Ara aquesta directiva, doncs realment una mica quan arriba una llei des de dalt, no? A tots aquests espavientos, si se me permite, es corregeixen perquè, bueno, l'autoritat diu que l'anonimat no és perillós, per la qual cosa les coses es calmen. I si no és per la pràctica, perquè les persones que ho practiquem veiem que realment això, de fet, posa més ordre, impedeix, de fet, molt més un desordre, la calúmnia i el caos d'una informació que rula sense tenir un camí ben delimitat, o si no és per experiència o és per l'autoritat, jo crec que paulatinament això s'està assumint com una normalitat. Encara, però, hi ha molta reticència, no està resolt del tot. Moltes gràcies, Simona, per haver-nos acompanyat avui en aquest espai de l'entrevista de l'Oficina Antifrau de Catalunya, haver reflexionat amb nosaltres sobre la protecció dels alertadors, què ve de la directiva europea, què portarà a partir de dilluns la transposició a la llei estatal i què ens depara el futur a Catalunya amb aquest compromís del Parlament de Catalunya i del Govern de la Generalitat de tirar endavant una futura llei catalana. Moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. A vosaltres, un plaer. Moltes gràcies i a vosaltres. Us tornem a veure en la propera entrevista del butlletí de l'Oficina Antifrau de Catalunya i ja sabeu que podeu informar-vos sobre les nostres notícies a la nostra pàgina web i a les nostres xarxes socials també. Molt bona tarda i a reveure.